Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta ens hem traslladat a la comarca de l'Alt Empordà, a Escala Empúries. Som a terra de cultura grega, romana, de pescadors i literatura. Història i existència, bàsicament, i moltes altres coses més. Què veurem avui? Aquesta història la coneixerem a través del Museu de l'Anxova i la Sal de l'Escala. També visitarem el Museu d'Arqueologia de Catalunya i coneixerem la figura de l'escriptora Caterina Albert, nascuda i enterrada aquí a l'Escala. Exacte, a nivell d'oci també aquest municipi ens ofereix moltes possibilitats. Coneixerem a fons el port i tota la seva oferta i demanda que és molta. I també gastronomia, sí o no? I el patrimoni natural també de l'Escala. També. I la gastronomia, que com que el producte estrella és l'anxova, coneixerem no només l'anxova amb sal, sinó tots els seus derivats. I el maridarem aquest producte o no? Amb un bon vi. I acabarem amb música, avui presentant en directe el nou disc de Miquel Abres, La vida en un sospir. País en Ruta obre les maletes aquí, a Escala Empúries, a la comarca de l'Alt Empordà. Comencem? Som un país en ruta, mira que ens